she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's Setmana, una veu. Cada setmana, una entrevista. At night she's screaming, I'm on my mind. She'll make you curse, but she a blessing. She'll rip your shirt within a second. You'll be coming back for second. Doncs una setmana més estem aquí a l'apartat de l'entrevista de La Caixa Tonta, el programa que fem des de Ràdio Arenys per la xarxa de comunicació local, i tenim avui amb nosaltres un convidat que feia temps que volíem portar i que, mira, les coses han coincidit perquè així sigui possible. Ell és Sergi Àlex, ell és periodista presentador de televisió de l'Opina Youth a TVCAT i creador també de Primicity S, o sigui que tenim la possibilitat de xerrar amb ell de tot una mica perquè també és un cul inquiet. Què tal, Sergi, com estàs? Benvingut. Bona tarda, t'haig de fer dues rectificacions per començar. Digues, sisplau. A veure, primer no soc periodista encara, d'aquí 2 setmanes espero que sí, perquè... Quasi, però quasi. Quasi, sí. No, però jo sempre ho remarco, saps? Perquè jo soc molt... A mi no m'agrada la gent que es fa dir periodista i no ho és, i en conec uns quants. Uns quants, bueno, això és veritat. No diré noms, però conec uns quants. I després, creador de Primicity S, has dit. Creador de Primicity. Primicity, no? Podríem dir, exacte, sí. Escolta'm, com va començar Sergi Àlex en el món de la comunicació? Doncs en el món de la comunicació, com vaig començar? Quan estava jo primer de batxillerat, vaig començar organitzant un concurs a l'escola i des d'allà em van començar a connectar diverses ràdios. La primera que vaig anar és a Set de Ràdio, que ara no sé si s'ha canviat el nom, bueno, està a Horta Guinardó. I aquella va ser la meva primera experiència amb els mitjans de comunicació, no? I arrel d'això doncs, vam anar fent més concursos, etc. a l'escola, després també fora de l'escola, vam fer un concurs d'exclusives a la universitat, vam sortir a premsa i a poc vaig anar escalant en aquest món radiofònic, no? Perquè després sí que vaig entrar en el món de la ràdio, a l'emissora Metro FM, i des d'allà vaig fer el salt a Cultura FM com a presentador del programa de ràdio de joventuts polítiques i quan aquest programa va arribar al confinament, portàvem 23-24 programes, va arribar el confinament i llavors després del confinament ja vam fer el salt a la televisió. Escolta'm, ara trobem a TVCAT, aquesta televisió jove, no? Perquè és una televisió també relativament jove, que fa poc que ha sorgit en el mercat televisiu. Però, escolta'm, que és una televisió fresca, jo crec que és una televisió també una mica irreverent, no? En el sentit de que es poden trobar opinions molt diverses i també doncs, moltes tendències, no? Jo crec que feia falta una televisió també que no tingués, entre cometes, alguns pudors o tabús, no? De tractar segons quins temes, com per exemple temes que tracteu a l'Opina Youth, no? No, jo vull posar en solfa la televisió, no? Més enllà del meu programa, que òbviament no el conec perquè soc el presentador i el director, la televisió és una televisió, com has dit tu, fresca, és una televisió plural, és una televisió que necessita Catalunya, no? Perquè ara només teníem TV3, vull dir, televisions referents només hi havia fins ara TV3, i TVCAT, tot i que no arribi absolutament a tot Catalunya, sí que cada vegada ho coneix més gent i està ple de programes interessants, no? Sobretot predomina la política i que en una mateixa cadena puguin conviure programes plurals com el meu i el del Carlos Fuentes, el Catalunya Opina, i programes com el del Toni Albà, que és independentista de manual, i el de l'Alternativa, que és un programa de la societat civil catalana, doncs és força interessant. Home, és un programa que, bueno, és una amalgama de moltíssimes tendències i de moltíssimes opinions diverses, no? Que és una mica el que fa rica TVCAT. Perquè és el que deies, no? O sigui, hi ha aquí una amalgama de colors brutal, no? Hi ha de tot i en el meu programa també hi ha de tot, no? O sigui, portem gent de tot tipus, gent d'extrema esquerra, gent d'extrema dreta,
gent més seriosa, gent menys seriosa, de tot tipus. I la veritat és que és un programa, jo sempre ho dic i potser em faig repetitiu, però és que no estem acostumats a Catalunya a la pluralitat, perquè tu poses TV3 i sempre veus la senyora Rahola, tot i que ara l'hagin acomiadat de La Vanguardia. De La Vanguardia. No, crec que és una bona notícia que l'hagin acomiadat, més enllà de tot el que ara doncs, li han fet les joventuts d'arran, no? Que des d'aquí també ho condemno. Tot i que li facin a la senyora Rahola, que és una persona que em té bloquejat a mi a Twitter, però òbviament aquestes actituds d'arran, aquestes actituds mafioses es condemnen. I jo sempre Aquest radicalisme, no? Sí, no, o sigui, al final vull dir, en el meu programa ve gent radical, no? D'extrema esquerra i d'extrema dreta. No sempre, perquè a TV3 també t'haig de dir que quan em van entrevistar a TV3 i cada vegada que sortim a l'APM sempre surten els d'extrema dreta o els que ells diuen d'extrema dreta perquè els interessa vendre que en el meu programa només va l'extrema dreta, però això és totalment fals, no? I el que t'estava dient d'arran, home, jo els he convidat diverses vegades a que vinguin al programa, no? Però que són molt valents per pintar joventuts de certs partits polítics o per atacar la senyora Rahola. Fixa't que jo estic defensant a la senyora Rahola en una entrevista, té certa gràcia també. Sí. Però haurien de ser també valents per venir al programa a confrontar les idees o el que sigui. Perquè el que és ric, al final, és poder agafar opinions, no? D'aquí i d'allà, no? El que passa és que a vegades hi ha gent que això li costa, no? De sentar-se, asseure's al costat d'algú que potser pensa el més oposat a tu, no? Però que al final, com deia aquella frase de los polos opuestos se atraen al final, no? Sí, aviam, no sé si aquesta frase té validesa, no ho sé, perquè aquí tampoc entraré perquè seria mullar-me, no? Dir si els extrems es toquen o no. Però sí que jo valoro la gent valenta, i la gent valenta és la que s'asseu amb qui sigui. Si s'ha de seure amb un comunista com el senyor Santín, que fa proclames de Stalin, fa proclames de Lukashenko, desitja penes de mort per periodistes opositors en el règim bielorús, i també que hi hagi gent valenta per sentar-se amb el senyor Gartés, que les seves idees són totalment irrellevants i algunes estrambòtiques, com les que seria que el tio proposa que no es mengi kebab a Catalunya, no? O sigui, una mesura totalment rocambolesca. Total, sí. I l'Opina Youth, un programa que jo crec que hi podem trobar un munt d'opinions. Des d'aquí, doncs, felicitats pel programa, perquè és un programa que, com tu deies, és complicat ara mateix veure un similar a TV3, perquè és una mica el que comentàvem ara, no? Sí, no, a més a TV3 no es veurà mai aquest programa, perquè TV3, pel que es veu ara o per la tendència que hi ha ara, té fòbia en aquest programa, no? I jo crec que ho vaig dir a la seva entrevista i ho torno a reafirmar. Crec que aquest programa hauria d'estar també en una televisió pública, perquè realment és un programa on es dona altaveu als joves. Que després hi ha molts joves que a mi em fa molta gràcia que per Twitter escriuen que no es tenen en compte, es queixen de l'atur juvenil, però després es neguen a venir al programa. I a part d'això també, jo ho he dit moltes vegades, que això és un luxe que tenim a Catalunya. O sigui, hem d'apreciar que aquest programa s'estigui emetent a Catalunya, perquè cap comunitat autònoma més el té. Aquesta pluralitat que tant fa falta als mitjans, aquesta pluralitat que a vegades, doncs, pel que sigui, no es compleix en un mitjà públic, cosa que deixa molt que desitjar. Aquí s'ha de posar en solfa tant la pluralitat, que és un pilar fonamental del programa, com la joventut. És el que et torno a dir, no? Que hi ha molta gent que té la boqueta molt llarga per dir algunes coses, de que no es tenen en compte els joves, no sé què, no sé quantos, i escolta, aquest és, que jo sàpiga, l'únic programa on s'aposta 100% per un debat juvenil, fresc, plural, entretingut i, cinquena, que dona veu als telespectadors, que això també s'ha de posar en solfa. És a dir, nosaltres tenim
Avui serà el programa 231. Per 231 vegades, aquí ho estem veient a les imatges que estem posant, 936670022. És a dir, la gent pot Correcte. trucar. Sí, sí. És que és de manual, això. O sigui, durant una hora de programa, menys alguna vegada que hem fet un cara a cara i en els cara a cares no obrim trucades, però en el 95% dels minuts del programa es pot trucar i això a TV3 no passa, però tampoc passa a altres televisions. O sigui, TVCAT és especial, entre altres coses, per això. Bé, TVCAT, que si tot va bé, ara doncs, passarà a 8TV. Bueno, em vols treure A veure, no, vull dir que Nicola... Sí, no, això s'ha anunciat, vull dir, es va anunciar a veure què passarà. El mes de març, vull dir que el propietari de TVCAT, el Nicola Pedrazzoli i el Borja Artia Nieto van comprar 8TV, van comprar la televisió privada de 8TV, que per cert porten 20 anys en antena, 8TV, vull dir, és una televisió històrica, però que ara està sota mínims, és a dir, ara només estan fent refregits, està bé perquè fan plats bruts, és l'únic interessant que fan. Sí, és l'únic que... No tenen contingut propi. I ara, doncs, amb aquesta aposta del Nicola i del Borja i dels que ho han comprat i dels directors i qui hi hagi allà, doncs segur que se li donarà un toc diferent i un toc fresc del que hi ha actualment. Segur, seguríssim que sí. Esperem que la pluralitat també doncs, imperi i que Opina Youth estigui allà. Opina Youth I que Opina Youth estigui allà, bueno... Seria genial. Ja es veurà, no ho sé. Jo crec que sí, perquè el que fa falta és... Mira, l'altre dia parlàvem amb el Ricky Garcia, no sé si el coneixes. Sí, sé qui és. I ens comentava també això de TVCAT, no? I de 8TV, que fa falta renovar cares, o sigui, que hi hagin cares noves, no? Ostres, que sempre acabem veient els mateixos periodistes, a la mateixa gent que està presentant programes i és com si es anessin intercanviant els cromos, no? I dius, sembla alguns que no envelleixin. No? Exacte. Més enllà del Jordi Hurtado, que és un cas a part, però sí que hi ha periodistes que, vull dir, que surten programa rere programa i que sembla que no envelleixin. I nosaltres, bé, jo crec que es necessita presentadors nous, cares noves, programes nous, formats nous, i aquí és el que li està faltant a Catalunya, o li ha faltat en aquests últims anys fins que ha arribat TVCAT, i ara amb 8TV doncs veurem què fan, no? No en tinc ni idea. A veure quina serà l'aposta. Esperem que sigui una aposta innovadora i renovadora, perquè el que fa falta és això, una mica de sàvia nova que entri perquè cal i fa falta. I jo sempre ho dic, si pot ser, si us plau, que no siguin els mateixos de sempre, que sabem ja doncs, com són, de quin peu calcen i tot plegat, no? Que és una de les coses que sempre... Es necessiten periodistes, presentadors i presentadores nous i noves i també que estiguin compromesos amb el que fan. Compromesos amb la televisió, està clar, però compromesos també amb l'actualitat i amb la societat, no? Perquè sí que és cert que ara mires alguns presentadors que no diré noms perquè no m'agrada rajar de ningú. Bueno, a vegades sí, però ara no és el cas. Mires alguns presentadors i ja saps de quin peu calcen, no? I, per exemple, jo crec que una de les meves virtuts, i no és per tirar-me floretes, és que ningú ha lograt descobrir de quin peu calço. És a dir, jo quan m'haig de mullar ho faig, saps? És a dir, si jo haig de recriminar algú que, per exemple, el senyor Garcés l'altre dia, que es va posar a insultar un tertulià dient-li floreta, no sé què li va dir. Sí. Doncs, vull dir, s'ha de condemnar això, no? Igual que, per exemple, quan ens van intentar fer un boicot o sigui, propis tertulians del programa, nosaltres doncs, també ho vaig condemnar, però això forma part de l'espectacle, en aquest sentit, potser, del programa, no? Però està clar que es necessita un canvi. Es necessita un canvi i periodistes que estiguin compromesos amb la societat i que no se'ls vegi tant de quin peu calcen. Doncs sí, ojalà que sigui possible de veure-ho i que doncs, gent com tu pugui estar al capdavant d'un projecte
com aquest a 8TV, ojalà, i això ho espero i ho Ho desitjo, desitgem. perquè cal, de veritat, cal. I no sé, m'agradaria preguntar-te també una mica com va sorgir l'Opina Youth, la idea, una mica l'embrió de tot plegat que va desenvolupant en un programa com aquest. Sí, l'embrió és... Jo sempre ho dic, poso en solfa i agraeixo a l'Arnau, que era el director és el director de la ràdio de Cultura FM, que en el seu moment va confiar en mi per donar-me per presentar un programa com era el Cultura Política, que vaig presentar des del 10 de setembre fins al 10 de març. O sigui, van ser també una aposta arriscada. Sí, una aposta arriscada, però no tant com la tele. Era un programa setmanal, era un programa molt més calmat, per dir-ho així, saps? I que no tenies potser tant la pressió de l'audiència als focus. Al final, com va anar molt bé aquest programa i va coincidir en aquell moment en què el Nicola estava formant la televisió de TVCAT, va fitxar alguns programes de la ràdio. De fet, el programa de Sense Control, el magazín del matí, també ve de la ràdio. Sí. El programa es feia precisament a la ràdio. Correcte. I doncs es van adaptar, es van agafar alguns programes de la ràdio, es van passar a la televisió i tant el Sense Control com el nostre programa i algun més, crec, han funcionat. Vull dir, en aquest pas de la ràdio a la tele, que no és fàcil, perquè hi ha formats que a vegades a la ràdio et funcionen molt bé i a la tele no. I que no. O al revés, que a la tele no et funcionen, que a la tele et funcionen molt bé i en canvi a la ràdio no hi funcionarien, no? I aquest va ser l'embrió, com dius tu, del format de la televisió. A partir d'aquí, doncs, la primera temporada i la segona jo crec que es veu molt el canvi, no? O sigui, les dues temporades són televisives, per dir-ho així, però en aquesta segona temporada m'ha costat molt més fort per fer un programa més cridaner i que tingui més rebombori i s'ha aconseguit, sens dubte. Doncs sí, i la veritat és que doneu joc i doneu que parlar, que això doncs, és important, no? De tant en tant sempre vaig veient alguna referència al programa a mitjans de comunicació i això, doncs mira, escolta'm, com sempre, jo crec que és molt bo que parlin de tu, no? Perquè sempre és senyal de que fas i dones opinió, no? Que crees opinió i això és important. Sí, és important. Jo sempre, quan ens mencionen on sigui, doncs siguin a diaris independentistes, on siguin diaris molt de dretes com OK Diario, per dir-ho d'alguna manera, alguns cops, doncs és bo que parlin del programa, no? Vol dir que les coses s'estan fent bé, vol dir que s'està tenint èxit i espero que així segueixi sent. També ja, com t'he dit, hem sortit alguna vegada a l'EPM, que sempre treuen o el senyor Garcés o el senyor Eric Encinas, que són els dos personatges més potser que tenim en el programa. Controvertits, sí. Sí, però que ja ho he mencionat abans, no? Però que ja es veu una mica el biaix de TV3, que podrien treure 1000 retalls d'altres tertulians, saps? I sempre acaben traient els mateixos. Per desgràcia és així, sí, no ho podem obviar. No ho podem obviar. I escolta'm, tu creus que l'entreteniment està renyit amb la qualitat? O es poden, a nivell televisiu, es poden... En el nostre programa es fa un mix d'entreteniment, d'actualitat i d'informació. O sigui, al final és obvi que no som un telenotícies, vull dir, no expliquem res nou en quant a notícies, però jo crec que hem lograt la simbiosi perfecta de crear personatges, per dir-ho així, com el senyor Joan Albert, el senyor Santín, el Tomàs Güell, que ara també es va dir Tomàs Güell. Sí, el Tomàs Güell, sí, que també és un personatge, sí, molt especial. M'ha dit que avui traurà un vídeo contra Ran. Bueno, ja estarem atents. Estarem atents a veure el Tomàs, a veure què treu. Sí, i doncs és això, crear la simbiosi aquesta entre l'entreteniment i l'actualitat, la informació, el savoir-faire, que li dic jo, perquè el programa no seria bo si sempre fos un show constant, perquè quedaria reduït a una mena d'espectacle telebasura, i tampoc seria del tot atractiu si intentéssim copiar
alguns formats clàssics de debat neutre, tot molt pautat. Inclús una vegada em van dir hauries de... O sigui, una de les tertulianes que va venir em va dir hauries de cronometrar quant temps parla cada joventut. Cadascú, I dic, escolta, senyora, senyora no, dona. Bueno, dona tampoc, noia. En aquest cas, això és la televisió. Vull dir, a la televisió venim a fer televisió, no venim a fer un curs d'oratòria. Si vols fer cursos d'oratòria, doncs agafes, per exemple, ESADE i allà fan cursos d'oratòria o vas a l'Ateneu Barcelonès a una xerrada. Però aquí s'ha de fer televisió. I és així. I jo crec que una de les coses que heu aconseguit precisament, que ja ho diu una mica el títol, no és donar opinió als joves. I hi ha moltes cares joves en el vostre programa i la veritat és que és d'agrair que jo crec que amb molt de temps, o sigui, tu veus els programes de televisió actuals i els debats que es fan, la gent ja té una edat, un target molt elevat. I llavors dius, ostres, tu saps també, no? I llavors dius, ostres, dona gust també d'escoltar de tant en tant joves que opinen de temes que els afecten igualment, que la gent es pensa que no els hi afecten les coses als joves, però és que, senyors i senyors, els joves també opinen, també tenen idees i també saben els joves és el mateix. Vull dir, joves, és que hi ha gent que es pensa que només conviden joves quan fan debats de joventut, que a vegades ni això. Aquí està. Jo no sé si anava a fer que parlant de joventut i no hi havia joves. Però és que els joves també fan rentadores. L'altre dia vaig veure a l'Obrim Fil. També ens interessa la... Digues, perdó. No, que ara parlava d'aquest programa que citaves, per exemple, el programa aquest era, un dels programes que fa poc que ho va fer va ser Obrim Fil del Cerdà, que fan a Televisió Espanyola a Catalunya, que parlàvem què n'opinen els joves i no hi havia joves. Portaven... Sí, que dius, a veure, si vols que opinin els joves, no em portis aquí a la Judit Mascó o Fulinito de tal, o, saps? Vull dir, porta'm joves. I llavors em portaven un contat, allò, a veure, un jove que opina... Com si fossin autèntica borralla, doncs no. Però aquí és el que fem nosaltres, també. Nosaltres, quan, per exemple, fem un debat sobre persones transsexuals, doncs portem una noia trans o un noi trans. Quan fem un debat sobre persones migrades, doncs portem un immigrant. És que és una mica lògic. Ahir vam fer un debat de religió. Portem dues persones cristianes, un musulmà i un antireligiós, com és el Borja Salvador. Que, per cert, és un gran tertulià. I... sí que t'estava dient ara. Sí, el tema dels joves. Sí, els joves també fem rentadores. Vull dir, amb això de la factura de la llum que ha sortit ara. Els joves també ens independitzem. Els joves també, no sé, ens interessa com estan els carrers de la ciutat, ens interessa la delinqüència, ens interessen els desnonaments, vull dir que ens interessa a tots, saps? O sigui, que hi ha una visió de que els joves només els interessen les polítiques juvenils o quan es parla de l'atur juvenil, i no és així. I això no és així, clar. Doncs, escolta, Sergi, ha sigut un plaer tenir-te avui al programa. De veritat, seguirem, com sempre, la pista. Sergi Àlex, que recordeu que el podeu veure a TVCAT, amb aquest Opina Youth. I que... Podeu veure d'aquí... D'aquí res. Menys d'una hora. Ara me'n vaig cap allà. Doncs, escolta'm, que vagi molt bé el programa, et seguim la pista des d'aquí la Caixa Tonta i enhorabona per tot el que fas. Fins molt aviat. Un plaer. Gràcies a vosaltres i gràcies per l'entrevista. De res, a tu. Que vagi bé.